Vinga, són les 7 i mitja. Va! Vale, clavat. 30. T'has fet el control? Perfecte, Maria Laiola. 5 més 3, 8. Perfecte, Joel. Maria, som molt fins, oi? Aquest estàs fent això, aquest control? Doncs perquè jo tinc que mirar-me el sucre. I quan estic baixa, tinc que prendre mig suc o un, depèn. I quan estic alta, moltes vegades em faig un suplement. I com va, com va començar tot això de la diabetis? Quan era petita, tenia 3 anys. Sempre tenia molta set, volia anar a fer pipí. I la meva mare i el meu pare ho notaven molt raro. Vam anar al metge. No me'n recordo el que van dir. I després vam tornar a casa i la meva àvia em va dir: però si la Maria no respira! I em van posar com amb una mena de llit, em van estirar me'n recordo que estava molt prima, perquè no tenia insulina. Mm. Igualment estava menjant. I llavors me'n recordo que la doctora Pepa o algo així. No, en sèrio, aquí ja em va salvar. Si no m'hagués trobat una vena per al peu, ja estaria morta. En sèrio? Lo siento, tengo que hacerte el control. Me has hecho daño. María, por favor, no vamos a volver a discutir por esto. ¡No quiero! María, estate quieta, por favor. María, aquí, no María. Quiero. María. ¡No quiero que me pinches! Por favor, es... Con que el meu cos no fa insulina, pues abans tenia que punxar amb una agulla, amb unes agulles petites. Jo sempre que tenia que punxar, jo cridava i em posava a sota el llit, a sobre el llit saltant. A sota la taula, al sofà, els començava a cridar. Bé, un caos. Perquè jo no volia que em punxessin. Perquè, no sé, jo notava que em feia mal. O sigui, tu, quan et tenen que fer un anàlisi o et tenen que vacunar, que tu no vols que et punxin. Doncs jo tenia el mateix. I em tenien que punxar 5 vegades al dia. Tomàquet? Molt bé? Clavat. Molt bé, clavat. Si tens diabetis, tens que mirar els hidrats de carboni en tots els menjars. I moltes vegades, si tu, per exemple, et compres una ensaïmada d'aquestes que es venen sola al Penedès, pues llavors jo m'ho peso i llavors jo miro quan... O sigui, depèn dels grans que faci, em poso tal d'insulina. Vosaltres a casa controleu què mengeu?
Aviam, Víctor. Sí. Menjo peix, verdures i un cop al dia menjo iogurt. També vam estar parlant l'altre dia d'una altra cosa que ens servia molt per indicar de quins aliments havien de menjar més i de quins n'havien de menjar menys. Alimentària. Correcte. A la banda de dalt de la piràmide hi ha de què és el que puc menjar poquet, poquet, i a la banda de baix què és el que puc menjar més. He de controlar què menjo. Vosaltres ajudeu els pares a controlar el que mengeu? No, sí, sí. A mi em diuen que només cada dues setmanes em menjo una xutxa només. Si menges molt de sucre, sacaris i alcohol, no? Són molt dolentes pel nostre cos. I quin és el sucre bo, aleshores? Aviam allà. De la fruita. De la fruita. La fruita també té molt de sucre. A on hi ha pilota? Està bé. Això és una bomba d'insulina. I amb això tu et pots posar la insulina. Això? Això? Aquest. Aquesta és l'agulla. Em recorda que, mira, aniria bé que la sortida del tubo estigui així de costat. Espera. Pel pantaló, veus? Ai, no me troque això. Vols que t'aguanti jo i t'ho apretes? Però... Ara, aquí. No m'atreveixo a apretar. Bueno, no passa res. Però... I si t'ho aguanto jo i apretes tu? No? Fes-ho tu. Mira, així és, apreta tu. No, jo no. Vale. Pues poso. Dos. Au. Listo. Ja està. La perra va a favor de dos braços. Estic al 186. Si tinc que berenar més quantitat de menjar. Perquè així, si fem bàsquet fort, o sigui, molt exercici, doncs llavors així no em baixa el sucre. I des de fa uns mesos tinc això que es diu freestyle, que és una forma molt més còmoda de fer-se controls. I amb el mòbil, mentre la meva mare està a la feina, al col·le agafo el mòbil, me'l faig així. Te diu que estic a 75 baixant i me diu a quan estic i a la meva mare li ve el resultat. I de totes formes, a vegades tinc que fer-me controls amb sang per als àpats.
abans de sopar o de dinar o de berenar o d'esmorzar, a vegades, perquè quan em noto molt baixa o tinc molta set, millor que m'ho faci amb sang. El control normal diu exactament a quan estàs de sucre, perquè això ho diu, però fa 15 minuts abans. I això, si va bé, però te diu 15 minuts abans. Maria, vamos a hacer el control. ¿Cuándo me curaré? Potser algun dia la diabetis la curaran. Hi haurà alguna solució. Algun dia.